A mitjan segle XIX van haver uns pensadors que volien acabar amb el capitalisme i volien construir una societat més justa i més igualitària. El capitalisme s'havia de destruir fent una revolució. Doncs aquestes idees van fer aparèixer dos grans corrents revolucionaris que van ser el marxisme i l'anarquisme. Anem a veure'ls tots seguits i els anirem comparant. Comencem per al marxisme, o també anomenat socialisme científic. Mireu, el seu nom prové de l'alemany Karl Marx, qui l'any 1848, juntament amb Friedrich Engels, van escriure el Manifest Comunista. Marx creia que al llarg de tota la història de la humanitat sempre hi havien hagut guerres perquè sempre hi havia hagut lluita de classes entre els rics i poderosos, que són la classe opressora, i el poble pobre, que viu oprimit. Bé, doncs en el segle XIX, la burgesia industrial, els propietaris, els amos de les fàbriques, eren aquesta classe opressora que explotava els seus treballadors per obtenir beneficis econòmics. Per tant, Marx proposava que els obrers fessin una revolució obrera per destruir aquest sistema capitalista i així acabar amb la lluita de classes i aconseguir una societat sense classes i sense propietat privada. O sigui, en la que els béns de producció, que són les fàbriques, les màquines, les empreses, etc., fossin de la comunitat, o sigui, del conjunt de tots els ciutadans. O sigui també que la producció fos col·lectiva. I com es proposaven aconseguir els seus plans, aquests plans? Doncs mireu, Marx i Engels proposaven als obrers la formació de partits polítics obrers socialistes perquè ells eren partidaris de l'acció política. O sigui, defensaven la participació en les eleccions. El seu objectiu, ell els hi deien als obrers: formeu partits polítics, presenteu-vos a les eleccions i quan les guanyeu, quan arribeu als parlaments, feu lleis per ajudar a la classe treballadora, per ajudar els treballadors. Tot això, ja ho veieu, d'una forma pacífica. I a més els hi deien, i un cop hàgiu guanyat les eleccions i hàgiu arribat als parlaments, establiu la dictadura del proletariat. O sigui, un estat obrer que posaria fi a les propietats en mans dels capitalistes, dels empresaris, i ho posaria tot en mans de l'Estat, o sigui, de l'Estat comunista. Anem ara per l'anarquisme, amb les figures del francès Pierre Proudhon, l'italià Enrico Malatesta i els russos Mikhail Bakunin i Piotr Kropotkin. Mireu, l'anarquisme, tot i que també volia acabar amb la propietat privada i destruir el capitalisme, ho volia fer d'una manera molt diferent als marxistes. I, a més, proposaven un altre model de societat molt diferent. Els anarquistes volien una societat sense cap tipus d'autoritat. O sigui, no volien la conquesta de l'Estat com els marxistes, sinó que volien la seva destrucció, o sigui, la destrucció de l'Estat. Mireu, fixeu-vos bé, els anarquistes creien que calia eliminar l'Estat. En canvi, els marxistes
creien que els obrers l'havien de conquerir i portar a terme la dictadura del proletariat. Fixeu-vos les diferències. Precisament, la paraula anarquista significa sense autoritat. Per tant, s'oposaven totalment a qualsevol tipus de formació o d'acció política. Rebutjaven participar en la política, rebutjaven els partits polítics. No volien participar a les eleccions. Alhora, uns defensaven la violència contra el capitalisme, per això diem que són violents, i uns altres proposaven la creació de sindicats revolucionaris, el que anomenem l'anarcosindicalisme. Bé, la seva doctrina, la doctrina anarquista, no anava dirigida només als obrers, sinó a tots els oprimits de la societat. D'aquí que ells proposessin una revolució social. Fixeu-vos que hem parlat de les semblances i alhora també de les diferències entre aquests dos moviments que van sorgir arran de la revolució industrial. Espero que us serveixi d'ajuda i us espero en el proper vídeo. Gràcies!